tu previst que sortís. No, no ho sabia, però jo en treballo molt de book trailer, perquè és un dels mecanismes que avui en dia hi ha per fer, justament com el tràiler, és aquest clip en què intenten atrapar-te quan estàs al cine, doncs amb els llibres també es pot fer i és una praxi, jo trobo molt bona per obrir públics nous, no? En qualsevol cas, Eugeni d'Ors podria ser un contertuli d'un programa com el nostre, per exemple. Per exemple. O sigui, Eugeni d'Ors era una personalitat molt particular, molt especial, molt polièdrica. Molt expansiu. Sí, la veritat és que és un personatge complicat d'abordar per les seves evolucions ideològiques. Ell és fill de pare català, de mare cubana. Va ser un dels opinadors amb més impacte, és a dir, va ser gairebé un gurú de l'opinió des de l'exercici del periodisme que va fer a La Veu de Catalunya a través del glossari, que eren aquestes glosses, que les glosses, de fet, eren articles periodístics, sí, com tu diries, de màxima actualitat, que podries tenir aquí diàriament, com ho fa l'Empar, doncs podries tenir aquí el Xènios fent les glosses. Xènies, doncs tu, Xènies. Xènia. No, en el sentit que la glossa eren articles de molta actualitat que podien resseguir el món de la cultura, el món de la moda, el món dels automòbils, qualsevol cosa d'actualitat, eren glosses breus, i la ben plantada és l'origen, troba el seu origen a les glosses. Les glosses que va anar publicant en el glossari en uns mesos de l'any 1911 i a final de l'any 11 ell ho reelabora en forma de novel·la. Perquè faltava aquella novel·la noucentista. El noucentisme, com a moviment, efectivament, va practicar més l'assaig, va practicar la poesia, i la novel·la és una de les seves assignatures pendents, diríem. En aquest sentit, com a novel·la hem de dir que funciona malament. Des d'un punt de vista narratiu funciona malament perquè té l'origen que té i sobretot perquè és un text de caràcter programàtic, en el fons. Tu parlaves de la feminitat i l'ideal de feminitat que aquí projecta Eugeni d'Ors és un ideal de feminitat que més s'ha pogut llegir en plan frívol, com si fos un entreteniment, però en realitat ella està parlant de la raça catalana, de la dona catalana, i parla de la dona en termes de les dones, de fet, com les palpitants canals per on arriba al futur la sang ancestral i la seva gràcia infinita, que són coses que a les dones, o com a mínim ara parlo en primera persona, gaire no m'agrada, diríem, aquesta definició. És la dona que és la ben plantada, perquè és la que està ben arrelada, ben plantada i que donarà fruits. I per tant ell parla de les dones, és un ideal, la dona com a mare, la dona com a seny, ell està parlant de la dona, està parlant de la pàtria. Però la matrona catalana així definida sí que existeix, és a dir, t'ofenguis o no, però hi ha una part de la dona catalana... No, més que ofendre's és que t'agradi o no que t'agradi, hi ha en aquest sentit... I que ubicat a l'època, no? I també estem ubicat allà... Estem parlant del 1911 i, de fet, tu ara parlaves del model, no? De fet, hi ha diverses candidates a ser la Teresa, aquesta Teresa que és la protagonista, que és la ben plantada. Diversos noms, per començar amb el més literari dels quals, Ausiàs March. Clar, comença la ben plantada dient jo sóc aquell que un jorn va dir... Això és Ausiàs March, Jo sóc aquest que em dic Ausiàs March i faig poesia, Diríem que aquí l'entrada amb aquest ressò literari català de la tradició catalana hi és. La Teresa Bou, que és una de les que inspiren els cants d'amor d'Ausiàs March, podria ser aquesta Teresa, que a més compartirien nom. Però, sobretot, un dels personatges, més enllà de les amistats que podia tenir Eugeni d'Ors, que també altres noms han sorgit, és la Lídia de Cadaqués, que és un altre personatge mític que ha tingut molta influència en la literatura catalana. N'han parlat escriptors com Josep Pla, el mateix Salvador Dalí, també li dedica pintures i li dedica poemes. Dalí, per exemple, va dir de la Lídia que era una dona que era una peixatera, que al mateix temps era cuinera, que al mateix temps semblava que era com bruixa o tenia fama de bruixa, que va passar moltes penúries al llarg de la guerra i que quan se li va demanar ajut a Eugeni d'Ors justament la va deixar ben plantada. També aquesta és una altra manera de veure si finalment és o no és la ben plantada, que ell li va fer un epitafi al final de la seva vida, que no sabem si ho és o no és. Durant la guerra la va deixar plantadíssima del tot. De fet, va deixar plantadíssima Catalunya. Diríem que Eugeni d'Ors pateix aquest procés de defenestració quan cau en desgràcia al morir-se Prat de la Riba i quan puja Puig i Cadafalch al capdavant de la Mancomunitat, ell cau en desgràcia, se'l defenestra i se'n va a Madrid i allà continua publicant el glossari, però ja no escriu mai més en llengua catalana, publica un llibre ja pòstum al final de la seva vida, que és La verdadera història de Lídia de Cadaqués, on reprendria aquest final, diríem, de La ben plantada. En qualsevol cas, La ben plantada, com a novel·la, entre cometes,
funciona, ja he dit, relativament, és molt irònica, hi ha moments en què diu la Venus de Milo fa que ha de tenir bones mans. I clar, la Venus de Milo no té mans, diríem, és a dir, que hi ha ironia per tot arreu, molta, però jo diria que és un prototip de descripció d'una dona que en aquest sentit té molt a veure amb aquesta idea de la raça catalana, un concepte connotat també d'una manera, en aquells moments, que hem d'anar molt en compte des d'un punt de vista històric, perquè després va donar el que va donar, aquestes diferències o aquest prototipus. Tot això també ha envoltat molt la figura de Xènius com a ideòleg del noucentisme, i jo diria que és un exercici, el de lectura d'aquest text avui en dia, en què ens adonem molt de quins són els ideals d'un moment programàtic, de voler fer moltes coses pel país i de regenerar-lo d'una determinada manera a partir d'un punt de vista molt particular, que va ser predominant, sense cap mena de dubte, en aquells anys. Molt bé, La ben plantada d'Eugeni d'Ors, un dels llibres que tots hauríem d'haver llegit explicat un dia més per Laura